que m'estàs tirant els teus. Què t'agradaria que te'ls tirés? Sí. El milenarisme va lligar. Bueno, el Fernando Raval era un senyor molt peculiar. Òbviament, en aquest programa es va presentar Pep. Permite que te diga amistosamente que hoy te estás repitiendo y no se te entiende nada. I el Sánchez Dragó, què? Sánchez Dragó, què? Què? No, no. Tu no havies. Eh? Havies tu. Érem parella. Éreu parella? Sí. I què tal era? Molt digna de ser la meva parella, molt digna d'amor. Sempre m'ha donat la sensació. Vull dir, ha de ser un tio que, com a parella sexual, ha de ser un tio creatiu. I tu què tal ets al llit? Funciones jo, bé? Jo, avorridillo. Ja m'ho semblava. I per fer una pregunta com aquesta s'ha de ser un tio amb una vida sexual trista. Però escolta, el millor amb els anys, perquè pensa que l'edat és un grau, la veterania és un grau. Tu potser quan tinguis l'edat del Fernando també tindràs una vida més divertida. És que... I no en temps, home, que ets molt jovenet. Però no. Vull dir, ja. Ser novato té aquestes coses, no? Abans t'he enganxat jo i ara m'has enganxat tu, eh? Si el Fernando m'hagués preguntat en directe i què tal és el Joel al llit, jo li hauria dit no n'has de fer res. Home, no li hagués hagut de dir no ho sé. Ara després al cafè potser sí. Que m'estàs tirant els teus. Què t'agradaria que te'ls tirés? Sí. Bueno. Sempre és un... No? Una això cosa pot ser el principi d'una vella amistat. Mira, i estem gravant en un hotel.